Serà la primera carrera popular a cegues de Mallorca en què tothom que ho vulgui podrà practicar i viure en primera persona com fan esport les persones amb discapacitat visual. La cita és dissabte a les 11:30 del matí a la plaça de les Estacions. La carrera es correrà en parelles, i un es tapa els ulls i l'altre el guia a través d'una corda, que, bueno, que és d'atletisme, és una corda en forma de buit, es agafa en sa mà i van correguent i la persona que hi veu et guia. I quan s'arribi a la meitat de la carrera s'intercanviaran els papers. Però l'ONCE té preparades per al seu dia un ampli ventall d'activitats perquè la ciutadania es pugui posar en la pell de les persones cegues. També conèixer la feina que fa, com l'ensinistrament de cans guia. 2.500 en els 25 anys de feina que acumula i que queda explicada en aquesta exposició inaugurada avui de matí. A les Illes Balears hi ha 14 cans guia en actiu i dues persones en llista d'espera. El preu d'un ca guia oscil·la al rededor de 30.000 euros a la seva feina d'ensinistrament. Ja fa 7 anys que Juan Carlos té notavi i, com ell diu, són els seus ulls en el seu dia a dia. En mi calle hay, por ejemplo, dos bares que tienen carteles fuera y siempre que iba con el bastón me lo comía. Un trayecto que hacía antes en 10 minutos, pues lo haces ahora en dos. L'exposició sobre els 25 anys d'història de la Fundació ONCE del CAGUIA es podrà visitar fins dissabte a la seu de l'organització a Palma.